Hola, bon dia. Avui bueno, tenim el goig de presentar dues de les components del projecte Hipàtia, que van viatjar a la missió anàloga de Mart durant 2 setmanes intenses i vam fer el seguiment des del Departament d'Educació, convidant els nois i noies dels nostres centres a viure i acompanyar una mica aquesta aventura. Tenim aquí les dues integrants del projecte Hipàtia i, a més, 6 alumnes de 3 centres de Catalunya que estaran amb vosaltres per preguntar com va anar aquesta intensíssima missió. Hola, Núria. Hola, Laia. Hola, bon dia. Hola, bon dia, què tal? La primera cosa que farem és rebre la benvinguda per part de la Liliana Arroyo, que és directora general de Societat Digital del Departament d'Empresa i Treball, i comptem amb la seva presència per presentar l'activitat d'avui. Moltes gràcies, Liliana, per estar aquí amb nosaltres. Liliana, ara. Em sentiu ara? Semblava que estava mutejada. Molt bé. Sempre hi ha problemes tècnics, en les bones cases. Doncs escolta'm, com deia, moltíssimes gràcies, Eva, per donar-me pas i jo vull començar felicitant a totes les integrants de la missió. Avui és un dia de celebració i a més, crec que és molt positiu que fem aquesta celebració conjunta amb aquests 3 centres que ens acompanyen i que ara també presentareu, perquè des del lloc en el que treballo em sembla importantíssim que les noies pugueu tenir referents, ara parlo a les alumnes i als estudiants també, que puguem valorar el talent digital femení o el talent tecnològic, no? I científic de casa nostra, sobretot perquè de vegades quan pensem què volem ser de grans, els referents que tenim són amb molts estereotips i de vegades amb mirades molt estretes, no? I hi ha professions que ni tan sols ens imaginem. Per tant, jo crec que avui estem celebrant que aquestes noies han pogut tornar, però també que podem involucrar centres en la celebració d'aquesta tornada de la missió Hipàtia 1, que a més em sembla que ha anat tan bé que tindrà continuïtat, no? De cara al 2025, ja ens direu a veure com ho teniu plantejat i no sé, potser alguna de les persones que ens acompanya avui s'anima a la següent. Ja veurem com va. Doncs res, com diuen, el cel és el límit i mai millor dit en missions anàlogues, no? Aeroespacials. Espero que disfruteu molt, molt la jornada i sobretot a les nenes que estan també a l'altra banda de les càmeres, que ningú us pugui dir mai que l'espai o aquest tipus de professions no són per vosaltres. Endavant. Moltes gràcies, Liliana. Abans de donar pas al que és realment interessant, que és sentir la Núria i la Laia entrevistades pels companys, us faig una mica de resum de com ha anat aquesta primera missió Hipàtia des del seguiment de les escoles. Primer vam comptar també amb la seva presència presentant la missió i explicant-nos què vol dir una missió anàloga i quines eren les previsions del que anaven a fer allà. Durant la missió es va publicar una crònica diària a la que encara podem tenir accés. Podeu consultar tot això al Nodes d'Estem a l'Espai. Hi va haver una interacció de preguntes i respostes, moltes de les quals es van quedar sense respondre i avui les arrosseguem fins aquí i després vam proposar un repte de seguiment per començar a imaginar-nos què vol dir participar en una missió anàloga de Mart. I com a resum, avui comptem amb aquesta postmissió que ens acostarà una mica tota l'experiència de tornada. Moltes gràcies per estar aquí. Laia Ribas és, com a perfil Hipàtia, és Green Hub Officer i ara ens explicaran 5 cèntims què vol dir ser una Green Hub Officer a la missió Hipàtia, què ha significat per ella i quina és la seva tasca. Laia? Hola, bon dia. Moltes gràcies per acollir-nos avui aquest matí. Estem molt contentes en nom de tota la tripulació també de formar part d'aquesta presentació i de compartir tota la nostra experiència o part de la nostra experiència.
I com comentaves, jo sóc la responsable, o vaig ser la responsable durant aquesta missió marciana de cuidar l'hivernacle. Aquesta estació tenia un hivernacle, que hi havia uns quants vegetals que ens donaven el que eren els vegetals frescos, l'únic fresc que hi havia a l'estació, i s'havia de cuidar molt bé. A part, doncs, tenia tasques de recerca també, però la idea és que em sembla que us explicarem una miqueta també en una presentació, o sigui que ja us en faré... Això només són 5 cèntims, després us en faré una miqueta més explaiat. I també tenim a la Núria Jart, que és la crew journalist de l'equip, i també, si us plau, Núria, ens pots explicar una mica això què és? Sí, bon dia a totes i a tots. Ens fa molta il·lusió ser avui aquí amb tots i totes vosaltres. Jo era la no científica d'Hipàtia, jo sóc periodista, i la meva missió ha sigut escriure cada dia cròniques explicant totes les nostres aventures en aquesta estació anàloga. I també, doncs, com deia la Laia, tenim una presentació amb fotografies per ensenyar-vos com ha estat la nostra experiència. Llavors, Eva, si ens dones l'okay, nosaltres ho compartim quan tu ens diguis. Vale, em sembla molt bé. Quan acabem la presentació, passarem a presentar els periodistes d'avui, perquè avui canviem una mica els papers. Ah, doncs si voleu ho fem ara, eh? Ens els presenteu i els hi fem la presentació, el que vosaltres ens digueu. Sí. Doncs, si us sembla, presentem primer els entrevistadors i després feu la vostra presentació, vale? En primer lloc tenim el de tercer d'ESO, venen el del Cor de Maria de Valls, la Marli i la Carla. La seva docent que els ha acompanyat en aquest procés ha estat la Imabat. I us saludem. Hola, ens podeu dir dues, també 5 cèntims de qui sou vosaltres i com heu seguit la missió? Bueno, jo sóc Marli i sóc de tercer d'ESO i aquí a classe hem fet també un projecte. I jo m'encarregava de fer les parts del coet i fer el coet com a tal, així que sí. I m'agrada molt estar aquest projecte i estic molt agraïda pel privilegi. Bon dia, jo sóc la Carla Casada, de tercer d'ESO del Col·legi Cor de Maria de Valls. I bueno, a classe vam fer un projecte sobre l'exploració espacial i ara estic posada en un projecte de com seria el viatge i una ciutat a Mart. I bueno, estem molt agraïdes per avui tenir el privilegi de poder parlar amb la Núria Jart i la Laia Ribas. De segon d'ESO ens acompanyen, moltes gràcies, de segon d'ESO ens acompanyen l'Àfrica i la Neus de l'Institut La Jonquera, amb el docent, el Fernando Cordón. Àfrica, Neus? Bueno, jo sóc l'Àfrica, de segon d'ESO de l'Institut de La Jonquera, i bueno, durant aquest curs, uns alumnes de segon i tercer hem estat creant un projecte que consisteix en fer una sonda atmosfèrica per llançar a l'estratosfera i agafar dades com la temperatura, la humitat, les diferents capes. Jo sóc la Neus, també de segon d'ESO, i paral·lelament a aquest projecte hem participat al concurs d'Astropí organitzat per l'Agència Espacial Europea, en la qual hem fet un programa amb el llenguatge Python, obtenir fotos des de l'Estació Espacial Internacional. I finalment, hem aconseguit passar la fase 3 i ja tenim les fotos, que ara el que estem fent és analitzar-les. I per ampliar tot aquest temari, estem investigant aquest projecte que heu dut a terme i Hipàtia. Moltes gràcies, superinteressant. De sisè de primària ens acompanyen des de Reus, l'Escola Doctor Alberic i Casas, amb el docent Francesc Torrell, l'Anna Maria i el Roc. Bon dia, som l'Anna Maria i el Roc de l'Escola Doctor Alberic i Casas de Reus. Som dos alumnes que hem fet el projecte Hipàtia a l'escola. A l'escola han participat en aquest projecte companys i companyes de quart, cinquè i sisè, que han volgut participar-hi. I com que no hem tingut molt temps per aprofundir-hi, ens hem dedicat a fer preguntes i buscar-ne les respostes. També ho hem compartit tot en un espai de classe, per si en un futur volem aprendre astronomia.
El que està clar és que segur que amb tot aquest planter hi haurà moltes missions i pàtia, eh? Perquè hi ha molta gent aquí esperant i amb ganes d'anar cap a Mart, a la missió anàloga o potser al Mart autèntic, no? Doncs moltes gràcies. Ara que ja ens hem presentat tots, si us sembla, passem a fer la vostra presentació. Molt bé, doncs us explicarem molt breument com va ser la nostra missió, perquè sabem que teniu moltes preguntes i potser n'hi ha algunes que ja les contestem, altres que no, o altres que voldreu tenir més detalls. Per tant, vaig a compartir la meva pantalla. Ara jo crec que veureu la presentació i us presentarem una mica què és Hipàtia. Hipàtia ha estat possible gràcies a moltíssima gent. Com veieu, els projectes no es fan sols. Si tenim l'ajuda de moltes persones i moltes institucions, doncs segurament el nostre projecte serà un èxit i per això des d'Hipàtia volem donar les gràcies a tota aquesta gent que veieu aquí en pantalla que ens han ajudat a que aquesta missió fos una realitat. Aquí podeu veure les tripulants de la missió Hipàtia davant de la base, davant d'aquesta estació anàloga de recerca marciana, just el dia que vam trencar simulació. Com veieu, som 7 dones que vam anar cap allà. N'hi havia dues més a la reserva, per si alguna de nosaltres fallava, que pogués entrar en missió, de diferents disciplines. Hi ha una astrofísica, hi ha dues matemàtiques, hi ha dues biòlogues, tres enginyeres i una periodista, de diferents edats. I això, nois i noies, ho volíem deixar molt clar perquè és molt important que hi hagi gent de tot tipus de formacions que sàpiguen coses molt diverses i de totes les edats per dur a terme aquesta missió Hipàtia. Per què volem anar a Mart? Potser us ho pregunteu. Per què hem d'anar tan lluny? Doncs bé, el planeta Mart és la propera frontera espacial. És important anar a Mart per molts motius, però un de molt important que podria destacar és que Mart és el planeta més similar al nostre, a la Terra, dins del sistema solar. Però, clar, anar fins a Mart és tot un repte molt, molt inassumible ara mateix. És veritat que hi ha rovers que han arribat fins a Mart, com per exemple la Perseverance de la NASA, però fins ara els éssers humans no hem aconseguit anar fins al planeta vermell. Com que encara no ho hem aconseguit, el que fem, mentrestant, és fer una missió anàloga. Que què vol dir això? Doncs simular, assajar, com seria una missió tripulada fins a Mart, però en lloc d'anar a Mart, que encara és impossible, fer-ho aquí, a la Terra, en una estació que recrea com seria una estació a Mart, però a la Terra, i és el que hem fet nosaltres amb Hipàtia. I ho hem fet en aquesta estació, que potser ja ho sabeu, està al desert de Utah, als Estats Units. Molt lluny d'aquí, també, però no tan lluny com Mart. I per què hem anat fins al desert de Utah, als Estats Units? Doncs, com podeu veure en aquesta foto, això és el desert de Utah. És un paisatge que s'assembla bastant al planeta Mart. És un paisatge molt àrid, no hi ha vegetació, molt rocós, de color vermellós, perquè està format per roques riques en òxid de ferro, com trobaríem al planeta Mart. Hi ha molta diferència amb les temperatures que podem tenir en un dia. A la nit estàvem vora els 0 graus i durant el dia podíem arribar gairebé als 30 graus, per tant, 30 graus de diferència en només un dia. A Mart també passa això, hi ha molta diferència de temperatures, tot i que molt més exagerades que no pas al planeta Mart. Hi ha molt poca humitat, com podeu veure, un 10%. Hi ha ratxes de vent molt fortes, de fins a 60 km per hora, per tant, imagineu-vos quines ventades que van viure en aquest desert de Utah. I, a més, és un lloc molt sec on no hi plou molt poc, i tot això fa que el desert de Utah s'assembli molt al planeta Mart, però aquí, a la Terra.
Aquesta és l'estació on les noies d'Hipàtia vam estar convivint 12 dies. 12 dies de missió on vam fer una simulació per viure el més real possible com seria la vida a Mart. Veieu aquí que posa habitacle, hub? Aquí és on nosaltres vivíem. Us heu d'imaginar un habitacle, no gaire gran, eh? Estem parlant de 8 metres de diàmetre, de punta a punta hi havia 8 metres i dues plantes. A la planta de baix ens preparàvem, ens vestíem d'astronauta per sortir a l'exterior i fer les sortides extravehiculars. I a la planta de dalt és on vivíem. Teníem unes habitacions molt petitetes que no tenien ni finestra. Una taula, que és on dinàvem, on fèiem reunions, on treballàvem, ho fèiem tot. I també cuinàvem, una petita cuina. Després la Laia us explicarà com ens alimentàvem, que això segur que us cridarà molt l'atenció. Podeu veure també un petit hivernacle, d'això també us en parlarà la Laia, que és on cultivàvem alguns brots verds, algunes plantes per menjar. Podeu veure una cúpula científica. Ai, ho esteu veient? Sí. Una cúpula científica, que és on fèiem experiments. També podeu veure un observatori solar, que és on fèiem observacions del Sol, que és la nostra estrella, i un mòdul de reparació, la RAM, a la punta esquerra de tot. Per què? Perquè quan anem a Mart, doncs, si se'ns espatlla alguna cosa, no podrem anar a comprar-la per substituir-la. L'haurem de reparar, ens haurem d'espavilar per ser, quan més autònomes, millor, perquè del que es tracta és fer d'una simulació al màxim real possible. A veure, ara, aquí. Aquí podeu veure la nostra comandant, la Mariona Badenes Agustí. Ella és astrònoma. Abans que algú de vosaltres deia que tenia un projecte d'astronomia entre mans, doncs bé, ella és astrofísica, es dedica a l'observació d'exoplanetes, que són els planetes que hi ha fora del sistema solar, i aquí està amb un telescopi que el que permet és observar el Sol. Aquí l'estava calibrant. I bé, ara ja li passaria la paraula a la Laia, que és la nostra Green Hub Officer, i ella explicarà amb més detall com era el seu dia a dia. Laia, endavant. Gràcies, Núria. Doncs aquí ho podeu veure una fotografia en plena acció. Aquest hivernacle l'havia de regar 3 vegades al dia i tenia un tanc independent del que era el tanc que ens subministrava dins de l'estació, no? Per poder menjar, per poder netejar. El Green Hub Office, el hub anava, no?, diferent del que l'hivernacle anava diferent de el que feia l'aigua, però igualment havia de tenir cura i controlar l'aigua cada dia que anava gastant. Com la Núria ha explicat, era un lloc molt sec i feia molta calor, oscil·lava molt la temperatura i llavors també havia d'anar controlant la temperatura durant el dia per saber si havia de regular aquest hivernacle, tancar la porta, obrir la porta, obrir l'aire condicionat o el calentador, que no va ser el cas perquè nosaltres vam anar en època ja de bastanta calor. Llavors, aquí el que feia també era, doncs, aconseguir aquests pocs fruits o vegetals que teníem frescos, perquè la resta... Ai, Núria, em pots passar la diapositiva? Te l'anava a passar jo i veig que no puc. Això que podeu veure aquí, un dels millors dies que vam poder recollir, era bastant estricte amb el que era el fresc, perquè havíem de poder nosaltres menjar una mica de fresc, però també havíem de guardar fresc per les següents tripulacions. També vaig haver de plantar alguns enciams per les futures tripulacions i també havia de cuidar aquest hivernacle, traient-me les fulles, posant també diferents germinats per la meva tripulació. Els germinats, en 4 dies vaig poder aconseguir uns brots de soja i això, doncs, els hi vaig anar també alimentant la meva tripulació perquè estiguessin molt contentes. I com a anècdota, aquests cherries, aquests tomàquets petitets, jo vaig calcular més o menys que tocava mig tomàquet per dia i per tripulant. I bueno, era una cosa un bé preuat, però que feia, ens alegrava, no, el dia. Aquests cogombres, per exemple, que són 700 grams, eren com uns 3 cogombres que vam poder menjar en tots aquests dies entre les 7 tripulants. Vull dir que, com veieu, no era massa. Núria, si em pots passar l'slide. Llavors, aquí és una fotografia que us hem volgut ensenyar del nostre rebost. Aquest menjar deshidratat és el típic menjar que utilitzen els i les astronautes i és un menjar que dura durant molts anys. I són pots que està tot deshidratat. Deshidratat vol dir que li treuen l'aigua i llavors això es conserva moltíssim. Per tant, abans de cuinar,
un ratet abans, segons l'ingredient que volies cuinar, havies de posar-li aigua, l'havies d'estovar. Hi havia, per exemple, els xampinyons, recordo que es feien molt fàcils, però la pastanaga potser havies de deixar-la allà estovant mitja hora, no? I llavors cada tipus d'ingredients tenia un temps d'hidratació diferent. Em va sorprendre, per exemple, que el formatge, no?, que està aquí, el formatge aquest amb mozzarella, així que amb pols, que estava també deshidratat, la fruita, etc. I el que ens feia, doncs, acompanyava una mica. Al final, Núria, vam fer-ho prou bé, jo crec, el de cuinar, sí, sí. Que ens va sorprendre, estava prou bo. Sí que el primer de setmana fèiem una mica més racions, no?, perquè teníem una mica de por de que no ens acabéssim el menjar. Vam passar una mica de gana, unes més que altres, però al final, la segona setmana, ja ens vam atipar més i els plats eren més generosos. Aquí és el comencem una mica amb el tema dels projectes de recerca, perquè, com que sabeu, Hipàtia, doncs, un dels seus pilars era fer projectes de recerca que fossin d'excel·lència i també projectes de divulgació. I vam portar, en aquests dos anys a Hipàtia, tenim ja més de 30 projectes engegats entre totes les tripulants. O sigui que realment hem i estem fent feina de recerca d'excel·lència i de divulgació científica. Jo en concret vaig portar 4 projectes de recerca i un és aquest que us mostrem avui, que es diu CatMar, que vol apropar Catalunya a Mart i vol respondre la pregunta justament a les aules on esteu vosaltres cada dia, saber si hi ha vida a Mart, no? No sé si després ho podem debatre una miqueta, què en penseu de si hi ha la vida a Mart. I la idea era, doncs, agafar diferents sorra marciana, diferents punts del desert, que totes les companyes em van ajudar a recollir perquè no cada dia sortíem a fora amb aquestes sortides extravehiculars. I anàvem agafant les mostres amb aquest maletí i amb diferents bosses. Llavors, en laboratori, deixàvem un temps en quarantena aquesta sorra i llavors la posava a analitzar en el laboratori. Com veieu aquí, en aquesta fotografia, podeu veure diferents tipus, en concret 5 mostres, però vam analitzar 11 punts del desert, on hi havia aquestes mostres i saber si hi havia vida. I com ho fèiem, això? Doncs amb un kit comercial, amb un dels nostres sponsors que ens van cedir. I és un kit que està pensat per detectar si hi ha bacteris o fongs a la sorra dels camps de cultiu. Una sorra de camps de cultiu que ens pot indicar si és rica en bactèries i en fongs. No totes les bactèries dels fongs són dolents. Per exemple, el nostre intestí necessitem, no?, aquesta microbiota, és importantíssima per poder funcionar de manera òptima en el nostre organisme. I així també ho fan les plantes per poder-se créixer, nodrir, tenir una capacitat del sistema immunològic prou forta. Llavors, per exemple, per saber si has de posar més o menys fertilitzant, aquests kits et poden dir els nivells que tens de bacteris i fongs. Llavors, vam detectar, com a resultat dels 11 punts del desert, vam detectar-ne 7, on hi havia vida, però n'hi havia molt poqueta, perquè el que sí que vam fer servir com a control positiu era la sorra de l'hivernacle, que heu pogut veure abans, que era molt nutritiva, perquè podia donar molts tomaquets i moltes amanides. Llavors, doncs, vam comparar i era com 5-6 vegades inferior la concentració de sorra. Llavors, aquesta sorra la vam transportar del desert marcià fins aquí a Barcelona amb la idea de fer tallers, i això ha sigut una prova pilot que hem fet amb l'Escola Marinada del Masnou, en el qual vaig portar la setmana passada aquestes kits i aquesta sorra i vam poder analitzar i, doncs, les criatures vam poder detectar que hi havia una mica de sorra, no gaire, al desert marcià. Núria, si vols continuar, sisplau. Aquí és una fotografia amb la Neus. La Neus era una de les nostres enginyeres de l'equip, juntament amb la Cesca. I la Neus i la Cesca eren les encarregades de cada dia controlar els nivells de l'aigua. Això d'aquí és el cap del dipòsit, on teníem 2.000 litres d'aigua en aquest dipòsit. En tota la missió no podien gastar més d'aquests litres d'aigua. I clar, això eren les coses que més ens preocupava, jo crec, a la majoria de les tripulants, no?, que tinguéssim suficient aigua per sobreviure. I aquesta, bé, no?, que és tan escàs, doncs ens va fer que ho féssim molt bé, perquè vam fer una mitjana d'uns 13,4 litres d'aigua per dia, alguns dies gastàvem menys i alguns dies gastàvem més. I això volia dir que no vam fer servir la meitat dels litres que ens havien donat. Penseu que més o menys, em sembla que hi ha una diapositiva després, no?, que el consum diari a Barcelona són més de 100 litres d'aigua i quan són, per exemple, hotels de luxe són més de 300. Si nosaltres realment vam fer molt bé la nostra feina i això implicava, doncs, l'aigua que fèiem servir per beure,
l'aigua que fèiem servir per netejar els plats, per cuinar i també per higiene personal, no? En aquest ordre, la higiene personal doncs, sí que hi era present, cada dia fèiem, ens rentàvem una mica com podíem amb tovalloletes, però les dutxes no estaven permeses, eren dutxes cada 3 dies, es dutxaven, per exemple, amb xampú sec, que això ho fan també les astronautes, i ho feien amb una galleda d'uns 5 litres, o sigui que realment era molt poca aigua la que vam utilitzar. Núria, si hi pots passar, molt bé. Llavors, aquí podeu veure una mica la gràfica, perquè això us ho vam anar reportant cada dia, aquestes a consum d'aigua. Hi havia dies doncs, que gastaven menys perquè aquell dia doncs, no havíem fet dutxes, i hi havia dies que gastaven més perquè hi havia més tripulants que s'havien ajuntat les dutxes o que havíem aprofitat per netejar. I això ja ho he comentat, ja està, Núria. Molt bé, aquest és l'experiment de la Neus. La Neus, a part, ella és física, porta un grup de recerca a l'Institut de Microelectrònica de Barcelona, a part que també ella té dos spin-off, això vol dir que té empreses que venen de la recerca. Ella és especialista en bateries i en el projecte d'Hipàtia va pensar d'utilitzar la nostra orina per generar energia, per fer unes bateries. L'orina que ens anàvem recollint, no? Com de manera voluntària, cada dia havíem de donar aquests potets, com veieu el nostre nom, i recollíem un litre d'orina cada dia. I ella doncs, va engenyar aquestes bateries que podeu veure, que li donaven aquesta energia i aquestes bateries estaven connectades amb una llum LED. I aquesta llum LED el que feia era donar llum a uns brots de soja que els hi vaig proporcionar jo, que teníem els controls en l'hivernacle i llavors en el laboratori teníem aquests 3 també controls. Aquests pots que veieu aquí de plàstic són les bateries que li donaven energia i aquí doncs, tenia aquests brots de soja que estaven germinant. Té una que està amb la llum aquesta LED que li proporciona la nostra orina. O sigui, com veieu, és un sistema totalment tancat i pensat, no?, per reutilitzar els recursos i una altra que està aquí més fosquet que no tenia llum. Llavors, aquí teníem 3, l'A, B i C, que són 3 grups control. Després, en tot cas, penseu-vos quin és el grup que va, que creieu que va estar amb la llum, si A, B o C, i que els que van créixer més bé. I llavors ho podem comentar al moment de les preguntes. Aquí, a més, la Neus va agafar pedres del desert, perquè les pedres són molt riques en ferro, i va anar explorant a veure si aquest ferro que tenia les pedres també era una font d'energia i així poder també acabar de perfilar aquest circuit que tenia de bateries. Aquesta fotografia és de les dues enginyeres de la tripulació, la RAM, aquest laboratori de manteniment, on hi ha la Cesca. La Cesca també va portar els seus projectes de recerca, però també era l'encarregada de les comunicacions. Era superimportant les comunicacions a dins de l'estació. Teníem restriccions de comunicacions, només teníem 2 hores al dia que ens podíem comunicar amb la Terra i era el moment que havíem de fer molts reports. Però quan, per exemple, ens volíem comunicar entre nosaltres a l'estació o bé, per exemple, quan les nostres companyes o algú de nosaltres ens n'anava a fer una sortida extravehicular, sempre ho fèiem per ràdio, mai per internet. Sempre per ràdio. Llavors, aquestes ràdios havien de ser potents, però a vegades no ho eren prou. I sempre havíem d'estar pendents, d'estar amb la base i si algun moment perdíem connexió amb la base perquè hi havia punts al desert que ja sabíem que no hi havia connexió, tenies mitja hora per estar sense connexió i tornar a aquell punt on havies perdut la connexió i dir, mira, estic bé i tot continua igual i seguim l'expedició. Eren unes expedicions que duran màxim 3 hores i també a dintre de l'estació havien d'estar sempre connectades. En aquesta sala d'aquí és la on estava la zona de la primera planta, que és una taula, no?, que l'han fet servir per tot, tant per treballar com per menjar i per la part més social. A l'esquerra hi tindríem la cuina i a darrere les habitacions. I ara aquí doncs, ja seria l'hora de la tarda, a partir de les 6. Nosaltres ens reuníem en aquesta taula, en aquest centre, i cada una de nosaltres havia de fer un report, és a dir, un resum diari del que havia passat. Jo, per exemple, com a responsable de l'hivernacle, doncs, havia d'explicar tot el que m'havia passat. Recordo que un parell de dies vaig trobar un ratolinet i doncs, tot això s'ho vam haver de reportar, si plantava algunes coses, si havíem recollit algun fruit o el que fos, i havien de comunicar-ho amb la Terra. Núria? La Cesca, a més, el seu projecte de recerca portava un blob. El blob és un organisme molt estrany. En llatí es diu
Physarum policefalum. Cefalum. Sí, això, gràcies, Núria. És un nom molt, molt estrany, em costa recordar. Jo li dic blob, és molt més fàcil. I no sé si vosaltres n'heu sentit a parlar, si no, doncs us invito a navegar una mica per internet i buscar informació, perquè és un organisme molt curiós, que no està classificat en cap branca, s'assembla bastant a un fong, però no ho és ben bé. I aquest, aquest blob es fa servir molt en recerca perquè té unes característiques molt interessants. És un organisme que té només una cèl·lula, és una cèl·lula, però té molts nuclis i té una capacitat increïble d'aprenentatge. Té capacitat de saber quin és el circuit més curt, més eficient, com per exemple per arribar més ràpid al menjar. I hi ha molts experiments que s'han fet entorn al blob i ens pot permetre, no, doncs, que estudiar com ha de ser un organisme intel·ligent, que sigui ràpid, que sigui molt resistent, perquè és un organisme molt resistent a les temperatures, i pot estar també en fase de latent. Latent vol dir que para el seu organisme, es queda estàtic, deshidratat també, de fet, i llavors, si tu el vols activar, que és el que va fer la Cesca, com va tenir tots els experiments a punts, el va activar i va tardar 2 dies a créixer. I com va començar a créixer de manera exponencial, sobretot quan els hi posa el menjar. I ella va enginyar-se diferents experiments, diferents circuits. La Cesca, com que és enginyera, doncs va tenir un excel·lent disseny d'aquesta caixa, que estava formada per 4 blocs i cada bloc doncs, tenia un experiment diferent. Els anava fent fotografies en aquest bloc per saber com anava creixent i amb fitxes de Lego doncs, els hi feien circuit i volia, i va estudiar quina era la seva capacitat de creixement. Aquí tenim l'Ari. L'Ari treballa a la NASA. Ella és doctora en matemàtiques i aquí hi ha un dels seus projectes de recerca que era fer un sextant. I em sembla que aquesta és la presentació. Crec que hi ha una mica més d'informació més enllà. Bé, i l'Ari també estava responsable amb aquestes comunicacions i juntament amb la Cesca. I llavors, ella era també la responsable de cada dia, no? Nosaltres, quan havíem de fer els reports, havien de decidir on havíem d'anar. Llavors, l'Ari ho supervisava, aquestes zones on havíem d'anar, i era moltes vegades que es quedava també de responsable a la ràdio quan estava a l'estació i ella no sortia, o bé quan sortia, doncs ella també era responsable d'aquesta estació. L'Ari, el projecte que portava de recerca era generar un GPS marcià. Aquí a la Terra, no, tenim la sort que ja posem, no, el Google Maps i sabem anar a tot arreu gràcies al Google Maps. I això és perquè tenim uns satèl·lits que estan voltant, molts de satèl·lits que estan envoltant a la Terra i, per tant, podem tenir, no, aquesta tecnologia de saber on estem. Però això a Mart no passa. Llavors, ella, el que està, doncs, el seu projecte va ser dissenyar aquests satèl·lits que ens podrien donar en un futur informació per poder localitzar, quan estiguem a Mart, doncs, com podem viatjar, per exemple, a Mart, no?, quan estiguem allà gràcies al GPS de l'Ari. Aquí podeu veure una fotografia dels rovers que fèiem servir per moure'ns majoritàriament. Sempre agafàvem un rover, exemple, un dia crec que vam fer una sortida caminant perquè anava molt a prop i vam aprofitar per netejar també l'estació. I l'Ari, dins d'aquest seu projecte, va fer també un projecte de localització i vam també intentar trobar, doncs, com si sabíem moure en el desert marcià. I a part, doncs, va fer aquest sextant, en el qual va calcular de manera més casolana, perquè va fer servir estris totalment, doncs, un regle de fusta, un tros de cartell on hi va dibuixar aquest cercle, com es dibuixa, Núria? Aquest cercle que ara em surt. Pues ara m'enganxes, eh? Li haurem de preguntar a l'Ari. Però l'altre dia ho vaig... Bueno, ara no surt. I llavors amb aquest pèndol, amb una pedra, i llavors, segons la latitud en què estàvem posicionades en aquest desert marcià, podies orientar-te i, doncs, formar part, no, d'aquesta orientació que ella estava estudiant, l'Ari estava estudiant en el desert marcià. A més, fèiem també moltes part de social, o el poquet rato que teníem, perquè de totes teníem la sensació que estàvem exhaustes. Era la sensació que treballàvem 24 hores, vam dormir realment poquet, però sí que aprofitàvem després de sopar aquesta estona de lleure per fer coses socials, no? L'Ari, a més, era la responsable
la salut. Ella ballava per la nostra salut, si ens passava alguna cosa, doncs l'Ari ens intentava ajudar, no? Va estar també generant unes farmacioles, que va contactar amb dos metges perquè tinguéssim unes farmacioles, no només doncs, els típics analgèsics, sinó també doncs, si ens passava alguna cosa més greu, doncs tenir els primers auxilis. Ella va haver de fer un curs també dels primers auxilis. Però, a part, també bueno, l'Ari va organitzar unes jornades de ioga per poder fer cada dia, cada dos dies, fèiem unes trobades a la primera hora del matí per fer gimnàs. Aquest gimnàs també van fer unes taules que ens va fer l'Helena Àries, que ella és també esportista d'èlit i ens va dissenyar aquestes taules de gimnàs. I, a més, l'Ari ens va també ens va fer pa, perquè li agrada fer pa i ens va ensenyar a fer pa i cada dia ens donava pa, que va ser super preuat el pa fresc, dia sí dia no. I també es va fer un taller d'origami el dia de Sant Jordi, perquè va coincidir el Sant Jordi allà. Cada una de nosaltres va portar uns llibres preciosos, alguns d'ells bueno, tots relacionats amb mar, com podeu veure la fotografia. I l'Ari ens va fer aquest taller d'origami de dracs i de flors, de roses, que vam fer el dia de Sant Jordi una mica per commemorar el nostre dia allà a Mercè, el primer Sant Jordi i Mercè. Molt bé, aquí tenim la Carla i l'Ari, la Carla i la Mariona. La Mariona ja us l'hem introduït una mica abans, ella és astrofísica i és la comandant d'Hipàtia, però també juntament amb la Carla, que eren les dues que lideraven aquest projecte. La Carla, a més, el seu projecte de recerca estava implicat en com afecta a l'organisme aquests confinaments, aquests dies que estàs vivint en un lloc diferent, en persones que no coneixes, perquè també la part social era important per nosaltres, que no he comentat, però no ens coneixíem entre nosaltres. Vam sempre treballar online durant aquests dos anys, però no ens havíem trobat mai totes i crec que encara no ens hem trobat mai les 9 juntes, o sigui, sí, evidentment les 7, que va ser allà a Mart, però les 9 juntes encara no ens hem trobat mai. Llavors la Carla va pensar, ella li agrada molt, l'interessa molt la neurociència, i a través d'uns rellotges que van portar durant uns dies abans, durant la missió i després, són aquests rellotges intel·ligents i anava controlant doncs, diferents mesures de com dormíem, els diferents paràmetres fisiològics. A veure, Núria. Sí, aquí podeu veure aquest rellotge, no? Doncs com estava el nostre benestar i a part ens gravava durant la nit per saber doncs, com dormíem, els diferents fases de son. I també ens feia testos psicotècnics d'atenció i també ens feia testos de socials, no? De com ens relacionàvem unes amb les altres. Pel que sembla, els resultats que havia fet, que li indiquen a la Carla, és que durant aquests dies que anàvem tan cansades, a les hores que dormíem poc, però dormíem de manera molt eficient. I un dels motius que ell explica és perquè, si pots anar a la següent diapositiva, és perquè teníem un horari molt marcat. Llavors, sabíem exactament el que havíem de fer i aquell rato que dormíem, les 5-6 hores, jo crec que el nostre cos doncs, estava exhaust i sabia que havia de descansar. I bàsicament era això el que fèiem durant el dia. No? Ens llevàvem a les 7, fèiem una mica d'activitat física, les que tenien la sort de dutxar-se es dutxàvem, esmorzàvem i fèiem una reunió de grup. Llavors, treballàvem aquell matí en els nostres projectes de recerca o amb les sortides extravehiculars, amb els quals havies de tu o sorties o ajudar les teves companyes. Llavors, si ets de l'equip que cuinava, doncs havíem de cuinar, netejar. A la tarda també teníem un rato més no? de treball i d'estar amb aquests projectes de recerca, algunes sortides extravehiculars també a fora. I a les 6, com us comentava, fèiem aquests informes, destinàvem un rato més de cuinar i sopar i llavors temps de lleure. Aquí ens podeu veure també doncs, en plena acció en aquesta zona. Podeu veure una miqueta la cuina, perquè així aquestes fotos us donen una mica d'idea de com vivíem, no? Però bé, ens van passar bastantes coses, però crec que vam poder sobreviure. I aquí una mica de recull de fotografies. Podeu veure la Núria aquí, que la nostra reportera, amb el seu supermicròfon, que ens anava perseguint. Amb el micròfon i la càmera ens anava perseguint nit i dia, bàsicament, per tenir totes aquestes imatges i vídeos fantàstics de recurs que us podem ensenyar. I em sembla que et deixo tu la paraula ara, Núria. Gràcies, Laia. Doncs ja acabem i passem de seguida a les vostres preguntes. Però aquí podeu veure el dia que vam presentar la missió als mitjans de comunicació i als periodistes abans de marxar a fer aquesta missió.
Com veieu, tenim el nostre logo i la nostra bandera, com qualsevol missió tripulada espacial. Com veieu, ens vam fer famoses de cop i volta i vam sortir a les portades de molts diaris l'endemà. Vam estar molt contentes de que la ciència i les dones fossin notícia i sortissin a les primeres planes dels diaris. A banda, també ens agradaria explicar-vos una altra primícia, que és que Hipàtia té un joc de cartes que està a punt de sortir a la venda, que podeu veure doncs, que està protagonitzat per nosaltres, per les tripulants d'Hipàtia, que tenen els seus projectes de recerca que ara us explicava la Laia i que passen als diferents espais d'aquesta missió tripulada. I que ha dibuixat... Una cosa, perdona, el joc ja es pot comprar, de fet, no? Ja el podem comprar, el que passa que s'està imprimint. I ara tenim aquest descompte, que si els que vulguin comprar-ho tindran una mica de descompte perquè ens queden unes setmanes perquè el tinguem físicament. Però, de fet, ja el podríem comprar, el joc. Si ens podeu ajudar, doncs seria una cosa molt bonica. Doncs això, i està dibuixat per l'Anna Bach, que és una de les tripulants d'Hipàtia, i que forma part d'aquest projecte, també. I el que deia la Liliana quan hem començat, i amb això acabem, Hipàtia 1 només és el principi. I si us hi fixeu, som Hipàtia 1 perquè volem que hi hagi un Hipàtia 2, un Hipàtia 3, un Hipàtia 4, i així jo crec que no tenim final. Això vol dir que d'aquí 2 anys, l'any 2025, no sé si encara sereu una mica joves, les nenes que avui ens escolteu, però bueno, potser arribareu a l'Hipàtia 3 o a l'Hipàtia 4, no ho sabem. El que volem fer és enviar una nova tripulació d'astronautes cap a aquesta estació de recerca marciana del desert de Utah als Estats Units, on no sabem qui seran les tripulants. El que sí que sabem és que hi aniran l'Anna Bach i l'Helena Arias, que, com us dèiem abans, són les dues tripulants que han format part dels astronautes de reserva. Sempre que hi ha una missió, hi ha dos astronautes que estan a la reserva per si alguna es posa malalta a última hora o passa qualsevol imprevist, pugui entrar i substituir-la. Doncs ara l'Anna Bach i l'Helena Arias formaran part de les astronautes titulars d'Hipàtia 2. Una de nosaltres 7 repetirà també, perquè una de les condicions per portar una nova missió és que la comandant sigui una persona que ja hi hagi estat en el passat. I llavors ens falten 6 tripulants més, que no sabem qui seran, i que aviat obrirem un procés de selecció per escollir aquestes noves tripulants. Per tant, com veieu, Hipàtia no s'acaba aquí. Tenim moltes ganes de continuar endavant, de fer molts més projectes i, doncs, de que, qui sap, vosaltres potser en un futur també hi pugueu formar part. Moltes gràcies, Laia, Núria. Jo ja m'apuntaria ràpid, perquè és un encoratjador, encara que entenc que ha estat super mega intens i que hi ha hagut moments d'aquells inoblidables, també en sentit dur, perquè sempre viure d'aquesta manera porta a tenir relacions molt, molt fortes i molt intenses en tots els sentits. I això va a que heu comentat, heu parlat molt d'aspectes organitzatius, de la salut, de les relacions humanes, de la cura, de no deixar ningú sense control a través de la ràdio. Coses que de vegades no ens venen al cap quan pensem en una missió de caire, entre cometes, científic i exploratori. No? Vol dir que, com heu dit al principi, hi ha molts perfils professionals, la comunicació, la dibuixant, el perfil artístic, no? Hi ha molts perfils professionals que intervenen en un repte d'aquestes dimensions. Gràcies per compartir-ho, per fer-ho tan sumament interessant. I ara us deixo amb l'Anna i el Roc, que us faran les primeres preguntes de l'Escola Alberic i Casas. Després us entrevistaran l'Àfrica i la Neus, de l'Institut de la Jonquera, i després la Marli i la Carla del Cor de Maria. Anirem fent la roda, d'acord? ¿Vale? Endavant. Vale. Hola. Hola. És possible que en el futur els humans vagin a Mart? I si és així, us veieu capaces vosaltres? Doncs agafo l'Aia, et sembla? Sí, tranquil·la, fes.
Sí, jo crec que en un futur els humans segur que podrem anar a Mart. Al final és una qüestió de tecnologia, no? De moment no tenim coets encara prou potents, no que puguin anar a Mart, que puguin portar a sobre humans i tot el que necessitem els humans per anar fins a Mart. Perquè penseu que el viatge a Mart són entre 6 i 9 mesos només anar. I llavors 6 i 9 mesos tornar. Per tant, imagineu-vos un viatge d'un any i mig, tot el menjar, tota l'aigua, tot el que hem de posar a la maleta per poder sobreviure tot aquest temps. Per tant, necessitem coets molt potents que puguin carregar amb tot això. I de moment encara no els tenim. Els científics estan investigant i els tecnòlegs per construir-ho. Llavors, algun dia s'aconseguirà. No sé si nosaltres, la Laia i jo, anirem a Mart. Jo crec que ja serem una mica grans. Jo crec que és millor que hi vagi gent jove. Potser Anna Maria i Roc sereu vosaltres qui anireu a Mart. Jo crec que nosaltres ja serem una mica velles per, sí. per pujar en aquests coets. Tinc una altra pregunta, que és quines conclusions creieu que podeu obtenir en aquesta missió? Conclusions? Bé, bueno, de conclusions n'hi ha moltíssimes, però potser una així que resumeix la missió, no? És, i que també apuntava la Núria, és que per arribar a Mart necessitem moltes disciplines, o sigui, multidisciplinari. I, per tant, us animem a que allò que us agradi, aquella vessant que us agradi més, la potencieu i estudieu, perquè, per exemple, la Hipàtia està format per un grup de persones de diferents disciplines, biologia, física, matemàtiques, periodistes, però també és el que s'hagués necessitat, per exemple, una persona que fos metge, psicòlegs també, no? Escriptores, vull dir que qualsevol cosa que us agradi ens permetrà, no? És tota la societat que ens farà arribar al planeta vermell. Sí? Hola. Hola. Tinc una pregunta que és, amb les plantes que heu plantat, podríeu haver aprofitat l'oxigen que expulsen per poder sobreviure o...? Aquí, en l'hivernacle aquest que teníem, no havíem de controlar l'oxigen perquè l'estació anàloga intentava simular al màxim el que són les condicions a Mart, no? Però hi ha condicions atmosfèriques, com és l'augment del CO2 que té a Mart, no? Que és pràcticament CO2 i molt poc oxigen, o, per exemple, la gravetat, doncs són factors ambientals que no els podem simular. Però sí que és cert que quan estàs pensant en estacions a Mart o en estacions a l'espai, com molt bé dius, l'oxigen que generen les plantes s'ha d'aprofitar i recircularitzar, i tant, s'ha d'aprofitar. No es pot deixar anar cap recurs, i menys l'oxigen. Per què heu considerat fer un grup de dones catalanes? Doncs mira, això és molt bona pregunta, perquè, per exemple, Àfrica, Neus, si jo us pregunto que em dieu un científic famós, me'n sabríeu dir algun? Jo crec que hi ha un que segur que me'l sabeu dir. A veure, feu memòria. Un científic. Pot estar mort, eh? I no cal que sigui de Catalunya. Si us dic científic, qui us ve al cap? Segur que us ve al cap un home esbojarrat, amb els cabells blancs, que treu la llengua... Com es diu? L'Albert Einstein. Molt bé. L'Albert Einstein. En canvi, si us dic, dieu-me una dona científica. Me'n sabeu dir alguna? Potser me'n sabeu dir una, a veure... La Marie Curie. Molt bé! La Marie Curie, però la Marie Curie era de Polònia i està morta, no? Ja no podem parlar amb ella. I si us dic que una científica catalana, que me'n sabeu dir alguna? La Laia Ribas. Jo us puc dir la Laia Ribas, que és biòloga i que investiga a l'Institut de Ciències del Mar, peixos. Doncs això... És el que volem fer amb Hipàtia, que vosaltres, sobretot les noies com vosaltres, Àfrica i Neus, conegueu a científiques i a científiques que estan vives, que ara mateix estan fent ciència molt interessant i molt important,
i que pugueu parlar amb elles i veieu que no cal ser una supercrack com era Marie Curie, que va guanyar 2 premis Nobel, imagineu-vos si era crack la Marie Curie, sinó que també podeu fer recerca vosaltres si voleu estudiar biologia, si voleu estudiar astronomia, i això és molt important d'Hipàtia, no? Ensenyar que la Laia fa recerca, que la Neus fa recerca, que la Mariona també en fa, que l'Ari, gràcies a la recerca, treballa a la NASA, no? I ajuda a que, per exemple, el telescopi James Webb, que és molt important, que ara està funcionant al cel, a l'univers, faci fotos i ens doni resultats superinteressants. I això és el motiu pel qual Hipàtia som tot dones científiques i és tan important que sigui així, no? Perquè, doncs, quan us pregunti quin científic coneixeu, a banda de l'Albert Einstein i la Marie Curie, que són molt importants, doncs també pugueu dir la Laia Ribas. I generar-ne de noves també, eh, Núria? No només nosaltres, sinó que hi ha moltes dones científiques aquí a Catalunya i moltes que més, que esperem que n'hi hagin. Hola! Teniu algun sistema de reciclatge d'aigua a la base espacial o a la missió en general? De reciclatge d'aigua, no, el que vam fer és fer servir-ne molt poc. O l'ampolla, pots explicar. El què, perdona? Ah, sí, l'ampolla. L'ampolla. És veritat, sí, mare meva. Doncs anava a dir el reciclatge de l'orina, però no es ven així, evidentment. Però sí que m'ha fet recordar la Núria molt bé. Un dels projectes que portava era una ampolla que es diu l'ampolla marciana, que el TAP estava dissenyat per l'Helena i jo vaig ajudar a fer aquesta part experimental i la idea d'aquesta TAP d'ampolla és que té unes llums d'ultravioletes que el que fan és matar les bactèries. Llavors, amb l'aigua que fèiem servir per regar les plantes, la recuperava, la guardava i aquesta aigua la vaig intentar reutilitzar per potabilitzar l'aigua amb aquesta ampolla marciana. Va faltar una mica de temps per poder acabar de poder potabilitzar aquesta aigua o matar les bactèries, però la idea és aquesta. O sigui, això seria un exemple d'un dels projectes de recerca que portàvem per reutilitzar l'aigua. Bueno, la pregunta és per a dues. Quantes possibilitats creuen que tindríem de sobreviure a Mart en cas de situacions extremes? Doncs, clar, això és una molt bona pregunta, no? I, de fet, quan es pensa en tripulacions humanes, no només per anar a Mart, també per anar a l'Estació Espacial Internacional o ara en els propers anys que tornarem a la Lluna, no? Es fan aquesta pregunta que us feu vosaltres, Carla, Marli. Clar, si hi hagués una situació d'emergència, no? Quines possibilitats hi hauria de sobreviure? Doncs hem d'intentar preveure el màxim de situacions perquè si ens passa un imprevist puguem sobreviure, no? I, sobretot, sense ajuda externa, perquè la Lluna, Mart, l'Estació Espacial Internacional està molt lluny de la Terra. Llavors, no és com aquí, que si ens passa alguna cosa truquem una ambulància, ve ràpid una ambulància i ens curen, no? O ens socorren. Si estem a l'espai, ens hem d'espavilar nosaltres mateixes. Aleshores, hem d'intentar portar una farmaciola, no?, amb molts medicaments, com vam fer nosaltres, per si ens passés qualsevol cosa, poder tenir un fàrmac que ens pugui ajudar. I també, molt important, preveure lesions i preveure problemes. Per això també és molt important fer exercici i activitat física i estar en forma, perquè si cuidem el nostre cos, tenim menys números de posar-nos malaltes. Per tant, també és molt important, no només quan tinguem un problema, prendre'ns una pastilla per trobar la solució, sinó preveure que ens hem de cuidar i hem de menjar bé, hem de fer exercici i hem de fer totes aquestes coses per evitar posar-nos malaltes. Hola, i també us voldríem preguntar, què faríeu si hi hagués una fuita a l'estació base?
Bueno, una mica en línia el que deia la Núria, això és imaginant-nos a l'estació o algun assentament pròxim a Mart. Jo crec que totes aquestes coses estaran supercontrolades. Jo, per exemple, abans de Hipàtia vaig treballar en un projecte que es diu NUA, que és dissenyar una ciutat per 1 milió de persones a Mart. I la seguretat era també un dels objectius que vam estudiar. Per exemple, bueno, vam dir que havies d'estar 24 hores amb un dispositiu per poder, no, alertar si et passava alguna cosa, doncs, que et poguessin ajudar o evacuar. I també quan vam dissenyar la ciutat, que és una mica més amb l'ordre de la pregunta que deies tu, la vam dissenyar per mòduls, per la manera que si passava alguna cosa en un dels mòduls es pogués tancar hermèticament. Llavors, tenir controlat aquell mòdul i que fos sempre independent al següent mòdul. I vam crear una ciutat amb diversos mòduls, justament per això que preguntaves, per si passa alguna cosa, no? Perquè a Mart és un ambient molt hostil, és un ambient que nosaltres directament no podem sobreviure, sortint a fora, hem de sempre anar vestits amb aquestes escafandres, amb aquest vestit especial, i llavors això és importantíssim. Per tant, quan arribi el dia i fem aquest assentament, tot això ha d'estar ja molt controlat. Ara, canviant de tema, tenim una altra pregunta, que és si en la base espacial podeu aconseguir tenir gravetat zero. Ui, això és molt bona pregunta. És molt difícil tenir gravetat zero. De fet, és tan difícil, no, Laia, que tu que fas investigació en peixos i veure si els peixos tenen gravetat zero, com els hi afecta el seu organisme, això et costa fins i tot a tu, no? Sí, la gravetat zero aquí a la Terra, o microgravetat, perquè hi ha una cosa que és gravetat zero i llavors a Mart hi ha microgravetat. És un 30% de la gravetat que tenim aquí a la Terra. Per tant, el que vols estudiar és com afecta aquella gravetat, no? Micro vol dir menys gravetat, que la que tenim aquí. I és molt difícil fer aquests estudis aquí a la Terra, generar aquesta microgravetat. Hi ha aparells que estan a l'estació, o sigui, a l'Agència Espacial Europea o a l'Agència Americana, que sí que tenen uns aparells que es diuen clinostats, que el que fan és girar amb vector la mostra amb ella mateixa, de manera que fas aquesta microgravetat o gravetat zero, o bé enviar les mostres a l'espai, a fora de, ja, a l'òrbita, a l'estació internacional, estan en gravetat zero. I allà doncs, també hi pot generar aquesta gravetat. Nosaltres al laboratori com ho fem? Doncs el que fem és generar al revés. Fem hipergravetat. Val? La hipergravetat, que seria l'altre extrem, però sí que s'ha vist en molts estudis que comparant micro i hipergravetat alteres moltes funcions de l'organisme, doncs també et permet estudiar com a model que és el que pot ser què et pot passar quan alteris aquesta gravetat en els humans o en els animals o a les plantes. I això hi ha molta recerca que s'està estudiant. En cap moment heu tingut por dels diversos riscos que us hagueu pogut trobar durant la missió? No, jo crec que por no n'hem tingut, perquè hem treballat molt. O sigui, aquesta missió ha durat només 12 dies. Hem estat 12 dies vivint en aquesta estació que heu vist a les fotos, que és poquet, 12 dies, no? Però penseu que per preparar aquesta missió de 12 dies, abans d'anar cap allà, hem estat 2 anys treballant, 2 anys. Treballant com seria la missió, els projectes de recerca, si ens trobàvem amb un problema, què faríem? És a dir, reduint al màxim l'imprevist, no? Llavors, això fa que no tinguis por perquè vas molt preparada. Ens hem preparat molt totes juntes i sempre hagués pogut passar alguna cosa, però l'important és tenir eines per donar resposta el que et puguis trobar. Per tant, jo crec que no, que hem sigut molt valentes i hem treballat molt i això ha fet que no tinguéssim por. Els vestits que heu portat durant aquesta missió són els mateixos que hauríeu de portar a Mart? De què us protegeixen? No, els vestits no eren el mateix perquè anaven a acord amb la simulació. Llavors, els vestits eren dos parts. Una que era aquest
traje, no? Aquest vestit especial que ens van portar, cada tripulació es porta el seu, que nosaltres ens el va dissenyar una noia que també treballa a la NASA, que és científica, però a part també dissenya aquests trajes que estan dissenyats específicament per dones. Ens els va dissenyar per la nostra tripulació i la nostra tripulació femenina, per exemple. Té una cremallera a la part del darrere que et permet obrir els pantalons i poder-te doncs, anar al lavabo, si necessites anar al lavabo doncs, quan estàs a mitja missió. Perquè l'altra part que havíem de portar també eren aquestes escafandres, aquestes motxilles que simulaven el vestit especial que fan servir els astronautes. I pesava molt, eren uns 12-13 quilos, o sigui, anàvem amb això, i la veritat és que era cansat físicament. Tenien també un sistema d'aire connectat en aquest casc, i era aire perquè la veritat és que feia bastanta calor. Els vestits especials dels astronautes, de veritat, són molt, molt, molt més costosos. Crec que vaig sentir que el proper de la Lluna costava com, no sé, milions d'euros, no, Núria? Una passada, o sigui, una cosa que vaig pensar, mare meva, que car que és això, un traje només, no? I, clar, hi ha una tecnologia i un disseny, un pensament científic al darrere brutal. Sí, sí. Com es pot sobreviure a la radiació a Mart? Aquest és un dels reptes, no? La radiació. Nosaltres aquí a la Terra estem protegits de la radiació per la nostra atmosfera, no? Aleshores, a Mart, que també hi ha atmosfera, què passa? Que l'atmosfera és molt més fineta, és com 100 vegades més fineta que l'atmosfera de la Terra. Això què vol dir? Que ens protegeix molt menys del que tu dius, de la radiació. Per tant, ens hem de protegir d'una altra manera, no? Amb aquests vestits especials que deia la Laia, que són caríssims. Per exemple, s'estava plantejant que si en un futur hi ha un assentament, una ciutat humana a Mart, es faci sota terra, subterrània, per protegir-nos de la radiació. Però és una de les grans preguntes que s'estan fent els científics. Com protegir-nos de la radiació si anem a Mart? I com aquesta radiació afectaria la salut dels astronautes? Per això la recerca que feia la Carla a Hipàtia era estudiar com els factors extrems, com la radiació, la falta de gravetat, tot això afectaria el cos humà, no? Per exemple, doncs la radiació podria provocar malalties en els astronautes. I tot això és el que s'ha de tenir molt en compte i fa tan difícil que els humans puguem arribar a Mart, també. Per tant, és una pregunta molt bona. Bueno, una altra pregunta. Si només s'alimenten de menjar deshidratat i de les plantes que conreen el hivernacle, com tenen planejat obtenir els nutrients d'aliments, bueno, els nutrients necessaris d'aliments com la carn? Bueno, a la carn també teníem pollastre deshidratat, teníem llaunes de tonyina, vull dir que ja hi era, la proteïna animal hi era, en aquest menjar deshidratat ja existeix. Teníem també com una mena de llaunes, que es diu Spam, que es va fer famós a la Segona Guerra Mundial, que ho feien servir els soldats, i era per, bueno, doncs per nutrir aquesta falta de proteïna que comentes. Sí que existeix el menjar deshidratat de proteïna animal. Tornem a estar tots junts. Moltes gràcies a totes i tot per les preguntes tan superinteressants que heu formulat a la Núria i a la Laia. És una pena que haguem de deixar aquí la realització i la conversa perquè, bueno, s'acaba el col·le, ja us aneu cap a casa alguns de vosaltres i s'acaba el col·le també perquè comença l'estiu d'aquí a no res. I, per tant, bueno, primer de tot, bon estiu. Agrair-vos a tots la vostra presència i col·laboració. També a la gent que està al darrere, al backstage, la Mariona i també la Marcela i l'altra Eva. I hi ha gent que ha estat treballant en aquest projecte, com el Fèlix, que avui, per exemple, no hi era.
No sé si teniu alguna cosa més a dir. Si teniu ganes d'anar vosaltres mateixos a Mart anàlog o a Mart de veritat, i si teniu moltes ganes o no de seguir estudiant coses a l'espai, algun ja ho heu comentat, però no sé si teniu alguna cosa per afegir. Bueno, entenc que ja estem pensant en que ja s'ha acabat. Moltes gràcies un altre cop a totes i tot. Moltes ganes de veure aquest Hipàtia 25. Jo tinc moltíssimes preguntes que m'agradaria fer, però ja trobaré el moment. Si no, hauré de fer-me un formulari per fer-vos arribar. I molt interessant les preguntes, les respostes, i realment podíem estar aquí parlant durant hores. Gràcies. Jo volia afegir, sí, moltes gràcies i que endavant, perquè han sigut preguntes molt interessants. També m'ha agradat molt la introducció que han fet sobre aquests projectes de recerca, que els he trobat fantàstics, i que espero que ben aviat, no?, formin part d'aquesta xarxa de recerca i que ens puguem ja, doncs, compartir informació científica ben aviat i trobar-vos en altres àmbits. I que passeu molt bon estiu també a tots i totes, que gaudiu molt, que ha sigut un any segur que molt dur, que heu treballat molt, però us animem que continueu estudiant i fent aquestes preguntes tan interessants que heu fet. Per tant, un plaer, una abraçada de totes les Hipàtia. Molt bé, gràcies. Fins aviat.